Jo crec que aquí sí que apostaria com perquè no fem una cosa cosmètica, saps? Que no és només un tema, aquesta reforma o ha arribat la cosa a un grau tal que per mi la situació no és de dir, va, més o menys mantenim-nos en el sistema que tenim, però intentem, no sé, que no es retalli tant, per exemple. No, jo crec que això no anem bé, eh? Que això ha de ser un prendre consciència. Evidentment, sempre que parlo de reacció social, parlo d'una reacció absolutament pacífica, no? Perquè, no només per convicció pròpia, que no puc parlar d'altra manera perquè és amb el que crec, en aquesta resistència pacífica, però és que, a més, posats a actuar amb violència ja se sap qui guanya, això ho tinc claríssim, no? Doncs, per tant, tant per convicció, que és el primer criteri, com per estratègia, diguéssim, això ha de ser absolutament pacífic i contundent. Això sí, alhora, i contundent vol dir doncs, que si hi ha una vaga general, és una vaga general, no d'un dia, una vaga general d'una setmana, una vaga general d'un mes, o sigui, s'atura el país i s'atura fins que aquí, doncs això és el que fa que un govern d'una forma pacífica hagi de reconèixer que no pot governar més. És ingovernable un país que es declara en vaga general seriosa, no d'un dia, sinó indefinida, fins que aquí el contracte social es renegociï de nou. Llavors, aquest renegociar jo crec que passa per aquest desmantellar el marc capitalista tal com l'entenem ara i renegociar-ne un de nou que què? Doncs que tingui com a prioritats les necessitats de la població, simplement. I això no hi ha cap expert que em pugui convèncer que no és possible. No? Hem de saber com es fa, però saps? És això que us deia al principi. Aquí no crec jo que això sigui qüestió de ser un Nobel d'Economia ni de res per dir, ui, això no es pot. No, perdoni, com s'ha de fer exactament a la pràctica? Doncs això parlem-ne i que els experts ens comencin a aconsellar els passos a donar. Però que això és possible, això no m'ho ha de dir cap expert perquè això és la meva, diguéssim, responsabilitat bàsica. No? Saber que una societat justa és possible construir-la i que aquesta que tenim ara està fent passes de gegant i a més amb velocitat incrementada, diguéssim, perquè ens introduïm en un tipus de cul de sac que després ens costarà molt de sortir-ne. I com de sac vull dir, doncs això, no? Aquestes retallades que van incloses o que van unides a un endeutament, que és un endeutament per tu i per les generacions que vindran, i que és un endeutament que no tenim per què acceptar. Aquest Ziegler ens ho diu clarament, diu Espanya, que no accepti el deute i el rescat, clar, torna a ser un eufemisme per dir, no, és que el rescat vol dir que ens ho pagaran. Sí, mira, doncs no cal que m'ho paguin perquè és que jo no accepto aquest deute. Aquest deute no és meu. A sobre em fan un favor que sabem que té les seves contraprestacions o contrapartides, no? Vol dir que llavors tu et compromets a una sèrie d'objectius fiscals, com això del dèficit inferior al 3%, etc., que són també discutibles des d'un punt de vista doncs, de teoria econòmica i de praxi econòmica. Això no és la millor manera de fer progressar el país. Clar, però aquesta és la trampa, no? Que, clar, això és el que precisament hem de tenir. Mira, només els diners que ara van donar, no? Aquest rescat de Bankia, només això repartit entre la població ja salva els estalvis de moltes famílies modestes, doncs que ens els tornin, no? Fa pocs, encara no els deuen tenir gastats, no? Fa poquets que els hi han donat a Bankia. És a dir, això ja ho van dir amb el primer rescat aquest que es va fer, no? que va pressuposar unes despeses dels erraris públics que si els haguessin repartit ja no estaríem a la situació on estem. Ara hi tornem, doncs no ens ho creguem ara, perquè és que si no la tercera, perquè Grècia no, quants rescats porta ja, o Portugal, o sigui, no s'ha acabat això, de diners n'hi ha, com hem dit i com diu Ziegler, producció d'aliments n'hi ha i capital n'hi ha, cada vegada més, no n'hi ha menys. O sigui, no és veritat que estem en un moment on no hi ha diners, no, n'hi ha. El que passa que estan incrementadament mal repartits. Aleshores, si tu et fies d'això, aquesta confiança en què la millor manera o l'única manera d'assegurar aquests estalvis de no, la persona que està preocupada i que realment diu, sí, mira, molt bé parlar a VilaWeb, on sigui així alegrement, però jo què faig a fi de mes, no? Jo si ara aquí es desestabilitza la situació perquè hi ha una vaga general, jo com menjo fi de mes? Doncs això és la solidaritat popular que ja està funcionant i Càritas s'estan venent el patrimoni per atendre gent, és el que està aguantant a les persones. Doncs això és el que ara encara estem a temps de que el teixit social doni suport a les persones que ho necessiten de forma immediata, però el que necessitem són estratègies a llarg termini perquè això vagi millor. Perquè si no, el que ha passat als països del Tercer Món amb el deute extern és, jo crec, l'exemple més il·lustratiu. És a dir, han arribat a situacions, i per això posava l'exemple d'Equador, amb Rafael Correa, aquest no reconèixer el deute en el que té d'il·legítim, perquè si no tens un país que ja està collat a produir i que un tant per cent cada vegada més gran del seu producte interior brut sigui destinat a pagar el deute, però que amb tot això només aconsegueixi pagar els interessos del deute, amb la qual cosa tu tens una impossibilitat de prosperar en aquell país i a més el deute cada any creix i ho estàs pagant al banc aquest mundial.
que són els mateixos que et van deixar els diners quan tenies un governant corrupte que doncs, els va acceptar en nom del poble, però se'ls van gastar més, bueno, no sé, tot això.